benvinguda a totes i tots, un cop més aquí a la Casa dels Entremesos, en nom de la Federació i de la mateixa Casa dels Entremesos. Avui, en el marc de les festes de Sant Josep Oriol, una xerrada justament sobre dos temes d'actualitat. La Festa Major, que aquests dies estem de Festa Major, aquí a, bueno, a la barri del Pi, però dins d'aquest marc. I l'altre tema d'actualitat és la pandèmia, llavors són les festes majors dins de la pandèmia. Justament avui també, que s'ha presentat, molts de vosaltres podreu veure a les xarxes i tal, s'ha presentat un manifest de moltes entitats de cultura popular, festes majors d'aquí, de la ciutat de Barcelona, reclamant doncs, la visibilitat i un tracte diferent a les festes majors i a la cultura popular. Doncs no m'allargo molt més, moltes gràcies per venir i res, que gaudim i bona Festa Major de Sant Josep Oriol. Home, gràcies a Eloi, gràcies a la Federació de la Casa dels Entremesos, com sempre, per acollir-nos i deixar-nos fer aquestes activitats aquí. Bàsicament, com a Associació d'Amics dels Anys del Pi, quan ens vam plantejar la xerrada que normalment fem per les festes de Sant Josep Oriol, aquest any pensàvem en... Bueno, que és un any molt excepcional i molt singular per moltíssimes coses en el marc d'aquesta pandèmia, però les festes, sobretot, han quedat molt tocades, no? Llavors, creiem que era bo poder ajuntar diferents punts de vista i diferents maneres de fer que s'han anat donant al llarg d'aquest any que portem ja justament un any de pandèmia, i per això vam decidir convidar a quatre festes barcelonines i nosaltres, que ara us els presento. En primer lloc, la Laura Anton, que és la secretària de l'Associació d'Amics dels Anys del Pi, que organitza les festes de Sant Josep Oriol, l'Andreu Bernadàs, de la Comissió de Festes de la Teixonera Mascolcó i Penitents, en Xavi Florido, de la Comissió de Festes del Barri de Sant Antoni, en Xavi Cordomí, de l'Associació de Festes de la Plaça Nova de les Festes de Sant Roc, i en Joan Sánchez, gestor de la Fundació de la Festa Major de Gràcia. Doncs bé, amb ells el que volem plantejar és una sèrie de preguntes i que, bueno, anem comentant-les entre tots amb el torn de cadascú, no? I de fet, si sorgeix alguna cosa i algú vol parlar de mentre hi sorgeix algun debat, doncs endavant i en parlem. La primera pregunta seria com us veu trobar en el moment de la pandèmia, no? Com us va pillar, si teniu les festes preparades, si encara no havíeu començat a fer res, si per un tema econòmic, per exemple, veu repetir les festes, o com era en el minut zero que ens va agafar la pandèmia a tots. Bé, nosaltres, com a Associació d'Amics dels Anys del Pi, les festes de Sant Josep Oriol sempre són al març, per tant, ens va enganxar de ple. L'any passat eren del 21 al 29 de març i les vam haver de suspendre totalment. De fet, a un inici, a les setmanes prèvies, que es parlava de si es feia el mobile o no es feia el mobile, recordo que els assajos de músics deien: i això ens ho deixaran fer, no ens ho deixaran fer. Teníem com una mica... anàvem patint per si es podia fer o no. Llavors, el dia... crec recordar que era el dia 12 de març, que van haver-hi les primeres restriccions i es van tancar les escoles, els equipaments culturals també. Aquell dia vam decidir suspendre el primer cap de setmana perquè, de fet, no es podien fer festes. I amb una il·lusió, suposo que de la novetat, d'una cosa que no havíem viscut mai, vam dir, bueno, cancel·lem el primer cap de setmana perquè ens enganxen aquests 15 dies, però just els 15 dies s'acaben el divendres abans del segon cap de setmana. I el segon cap de setmana el podrem fer. Això pensava en un inici. Clar, això va ser, crec que era un dijous o un divendres, i el cap de setmana ja es va decretar l'estat d'alarma, i els 15 dies des del decret de l'estat d'alarma ja ens enganxava el segon cap de setmana. Llavors vam decidir, bueno, cancel·lar-ho tu per raons òbvies, i no ens vam plantejar
fer una festa virtual en un inici, perquè tampoc teníem cap referent de festa virtual i al final tots entenem la festa com una vivència i un contacte i no ens havíem plantejat fer una festa virtual. Llavors vam decidir cancel·lar-ho i cada així les festes se suspenien, perquè també tot ens va sorprendre tant a nivell de colla com a nivell personal com laboral, tot era nou i llavors va quedar suspès i ja està. Hola, bona tarda. Nosaltres som un barri, som una festa molt especial perquè som dels pocs barris que fem dos districtes. Fem el barri de la Teixonera per un cantó, que correspon a Horta, i després el Masfalcó i Penitents, que corresponen a Gràcia. És una institució que ja es va fer fa molts anys i que seguim mantenint, perquè bàsicament les agrupacions i les associacions que hi ha treballant doncs són d'aquests tres barris. I fem la festa major, que l'acostumem a fer quadrant amb el resto de barris de Horta, entre el segon, el primer i segon cap de setmana de juny. Clar, ho estàvem intentant fer el primer i segon cap de setmana de juny i quan va venir la pandèmia, doncs jo ho teníem quasi tot programat. Havíem començat a treballar el mes de gener, havíem programat orquestes, havíem programat les activitats i també, com que és una festa gran, teníem dos caps de setmana. Dos caps de setmana que repartien molt les activitats en els tres barris dels dos districtes. Bueno, amb el tema de la pandèmia, lògicament, es va decidir que no es podia fer, però nosaltres ens vam entestar en intentar-la fer i vam demanar al districte, així com van haver-hi molts barris que van decidir que ho anul·laven, vam intentar-la plaçar al mes de juliol. Intentant veure si l'experiència d'entestar-la un mes ens beneficiava. Ens van dir que sí, el que passa que vam haver de treure orquestes i algunes activitats que eren de molt gran moviment. Però bé, les teníem programades al mes de juliol. Tres setmanes abans, al mes de juliol, el pacte que vam fer amb la Guàrdia Urbana, amb el districte, era bo, ho teníem tot en marxa, i de cop i volta va aparèixer un brot a la Torrassa, no sé si el recordeu, que va començar a l'Hospitalet, i llavors aquest brot sembla que magníficament va començar a envair les Corts i Sants, i s'aproximava a les Corts, i entrava a Barcelona com si fos una marea negra, i bueno, vam tindre la trucada de l'alcaldessa que ens va demanar que ho suspenguessin. I sí, no vam tindre més remei que suspendre-la, i vam dir que la intentaríem fer l'octubre. I l'octubre ja ens vam dir que tampoc. I al final, entestats en fer alguna cosa, el 19 de desembre, vam aconseguir fer una diada festiva de festa menor tradicional amb el tió, amb màgia, amb activitats, amb un cercavila i amb foc. Vam aconseguir que els diables de Sant Antoni, que els teníem programats el mes de juny, vinguessin a fer un foc estàtic i va ser l'únic que hem aconseguit fer. Estem molt orgullosos d'haver pogut programar això i haver-nos entestat en demostrar que amb totes les mides de seguretat que ens demanaven ho podíem fer. Ara el mes de gener no ho haguéssim pogut fer perquè ho teníem prohibit, però el mes de desembre el Procicat encara no ens hauria d'anar. I de cara a aquest any estem igual, hem començat a treballar plantejant el mes de juny i ja veurem ara, la setmana que ve, quan tinguem la reunió amb l'Ajuntament, que ens diuen. Bona tarda. Nosaltres, Sant Antoni, crec que hem tingut bastanta sort. Nosaltres fem la festa al gener, som la primera de l'any i crec que vam ser els únics que el 2020 vam poder fer festa en total normalitat. No sabíem que era una pandèmia, no sabíem que eren les mascaretes, no sabíem res. Llavors vam fer la festa en total normalitat. Això, òbviament, ens ha salvat, a part de poder fer la festa, a totes les entitats que participen, tot el tema de subvencions del 2020, això ens ha salvat moltíssim, perquè realment suposo que a tots els que esteu aquí ha sigut un gran problema. Com dic, nosaltres vam fer la festa amb normalitat, acostuma a ser més o menys a mitjans de gener, dos cops de setmana, i res, vam fer-la amb normalitat i sense cap tipus de problema. Aquest any ja, el 2021, és una altra cosa que després ja ho explicarem. Gràcies. Bueno, primer de tot, felicitar els companys i veïns del PI per les festes de Sant Josep Oriol, que tenen dues fites importants. 2020, la primera festa que acaba a Barcelona. 2021, la festa que inicia un moviment de revolta de la cultura popular i de la festa. Gràcies a Sant Josep Oriol i gràcies, com
malauradament, que us van prohibir un acte que és el que ens va encendre a tothom, almenys des de la plataforma de festes majors, de la qual formem part, va ser prohibir un concert de gralla simplement perquè era cultura popular. Des del 15 d'octubre s'estava prohibint reiteradament, sense cap mena de revisió des del Procicat, qualsevol cosa que portés l'etiqueta Festa Major i Cultura Popular. I el dia que vam fer la reunió, ara fa poc, perquè ha anat ràpid, no fa ni 15 dies, vam dir, això no pot ser, suspendre un concert de gralles que si hagués estat de trompetes es hagués pogut fer. Bueno, a mi, això és una prèvia, després explicaré la nostra experiència. Plataforma de Festes Majors, que em sembla que són 23 o 24 associacions de barris que fem festes majors, vam començar a moure'ns i vam convocar les federacions i agrupacions de cultura popular de Barcelona. 45 persones hem signat un document que avui el trobareu per les xarxes, que el tinc aquí sobre si el voleu consultar. Per tant, gràcies a Josep Oriol i no gràcies a Sant Roc, perquè ara es parla de Sant Roc. Sant Roc és el patró de les pandèmies i ens està... costa d'arribar. No, no... Sant Roc encara no està fent la seva feina. Bé, nosaltres, la nostra festa, com és una festa tradicional, antiga, el 2021 arribàvem... ai, 2020, perdó, arribàvem a la 431 edició. Com deia, que molta està basada en el seu propi protocol festiu, té poques novetats, a part dels concerts i dels balls, tot el més és molt reiteratiu, i per tant, quan acabem Sant Roc d'un any, ja tenim pràcticament l'esquema de Sant Roc de l'any següent. L'únic que cal decidir, el més aviat possible, és quines orquestes vindrem. El nostre primer esborrany de les festes va ser la tardor del 2019. No concretaria, perquè com és reiteratiu, però el 27 de gener, quan ja tenim les orquestes, fem el segon esborrany. Fins a 10 esborranys vam fer, perquè el 15 d'abril vam fer el tercer esborrany, adaptant-nos ja al que ja havíem vist que havia passat a Sant Josep Oriol, però encara amb l'esperança que l'estiu podríem fer unes festes a prop. Però vam començar a pensar ja què és el que podríem adaptar. 20 de maig. 20 de maig fem 4 esborranys. A l'A, el B, el C i el D. Perquè, clar, les informacions que ens arribaven és que això no passarà res, l'estiu ja tot obert, platja, més... L'A. L'A era fer les festes com estaven previstes. El B. El B era fer les festes com estaven previstes, però aplicant una sèrie de mesures, com per exemple tancats, cadires, etc., però amb tota la programació. El C. El C ja preveien que algunes coses no es podrien fer, mantindríem les coses tradicionals, els contractats, els que poguessin contractar, mantenien el compromís amb els artistes per l'any 2021. I el D. El D era, simplement, ens limitàvem al dia de Sant Roc i fèiem els actes protocolaris i alguna cosa més. Al final no va ser... Bueno, de cada un d'aquests projectes també van haver-hi diverses versions, eh? És a dir, l'A va tenir 3 versions més, el B va tenir 2 versions, el C i D ja no donava temps a fer versions perquè ja eren molt restrictius. En definitiva, l'última va ser ni l'A, ni la B, ni la C, ni la D. Va ser la versió 10, que es va limitar a fer la festa de Sant Roc, el dia de Sant Roc, i amb els actes protocolaris. Encara vam tenir sort. Això va ser el 17 de juliol, just un mes abans de Sant Roc, quan hi havia a tots els artistes i a tota la gent contractada que aquest any doncs no hi hauria res, que només faríem el que estrictament marca el protocol festiu de Sant Roc. Encara teníem esperança de que ens autoritzessin alguna cosa més, però vèiem l'actitud, diguéssim, no negativa, perquè hem de dir que els tècnics del districte van estar nosaltres fins a l'últim moment, però no eren ni esperançadors i tampoc veien gaire alegria que féssim el juliol. Semblava que la cosa estava millor, però ells no veien gaire alegria que féssim res al carrer. Curiosament, vam colar una cosa en el Procicat, que va tenir ressò a la ciutat, que és que vam colar el Seguici Sant Roc. Jo crec que és l'única itinerància que s'ha fet en aquesta ciutat des del mes de març del 2020, des del 13 de març del 2020, l'únic que s'ha fet ha sigut el Seguici de Sant Roc.
El seguici de Sant Roc va estar autoritzat pel Procicat, va estar autoritzat per l'Ajuntament i el dia abans del seguici de Sant Roc, el 15 d'agost, vaig rebre una trucada de l'alcalde accidental de Barcelona, el senyor Albert Batlle, crec que era, que també és el tinent d'alcalde, el regidor de Seguretat, Guàrdia Urbana i companyia, personal, a migdia, el dia 15 d'agost, dient-me, ja ho podeu pensar, això, ja ho heu pensat bé, donarem un mal exemple increïble, no sé què, no sé quantes. Bé, dius, escolta, ja tinc el permís, ho faig. El permís se'ns va donar perquè el circuit passa per uns carrers que no hi ha gairebé res. Era diumenge, els comerços estaven tancats. Es fa a les 9 del matí, a quarts de 10 del matí, i per tant, suposo que això va ser definitiu de que ens ho concedissin. Per no estendre, de fet, Sant Roc, perquè té aquest component tradicional i històricament religiós, doncs ens vam aixoplugar a l'església. Vull dir, gairebé totes les activitats, exceptuant, diguéssim, el que va ser el seguici de Sant Roc, l'ofrena floral a la plaça Nova, vam colar pel mig el company de gegants al mig de la plaça Nova, i tot el demés, tota la resta d'actes protocolaris, el vam fer dins de l'església del Pi, dins de la catedral i dins del Palau Episcopal. Vam fer un castell de focs, vam tirar endavant el castell de focs a l'avinguda de la catedral amb l'esperança que podríem, bé, que la gent ho veuria per streaming, però també ho veuria des dels terrats, però també hi hauria públic a l'avinguda de la catedral, i van crear un dispositiu, això és de risa, eh? La Guàrdia Urbana va crear un dispositiu de Guàrdia Urbana que tallava el pas des del portal de l'Àngel fins a la Via Laietana, no deixava passar ningú, perquè nosaltres llegíssim el castell de foc en solitari. La poca gent que havia a la plaça Nova i a l'avinguda de la catedral, algun despistat i algú que estava per allà amb l'esperança que podria veure el castell de foc, res, com a molt 50 o 60 persones, els van treure. O sigui, estaria a una distància, perquè l'avinguda de la catedral és enorme. Doncs van treure a la gent que havia allà, només aquells que nosaltres identificàvem com a membres de l'entitat, doncs es van poder quedar a la distància de l'espai. Això és una anècdota. I bé, de moment ho deixo aquí, no més coses a dir, però bé, que parlo. Bones, bona tarda. Doncs en el nostre cas, la Festa Major de Gràcia és una festa que cau sempre el 15 d'agost perquè es fa en una hora a l'Assumpció, i llavors es dura aquella setmana, del 15 al 21 d'agost. I la Festa Major de Gràcia té la característica que es prepara durant tot l'any. Per tant, quan ens va agafar l'epidèmia, doncs totes les comissions tenien ja la temàtica del guarnit. Havien començat a treballar prototips, de fet hi ha guarnits encara esperant el dia en què es pugui fer una festa major normal i que es puguin penjar pels carrers de Gràcia. I nosaltres també tenim com protocolitzades un munt de reunions des de... Normalment comencem entre novembre, desembre, gener, fem unes reunions entre comissions, Fundació Festa Major de Gràcia, que és l'entitat que germana totes les comissions, i a més el districte de Gràcia. I aquestes reunions normalment comencen entre novembre, desembre, i l'activitat forta comença quan acaben els fogarons. Per tant, sí que vam fer prou reunions, i la Festa Major del 20, en normalitat prepandèmica, estava assegurada. Però, clar, arriba el març, teníem molta feina ja avançada i ens vam haver d'aturar. Llavors, crec que com tothom, com explicava la Laura, els primers dies, les primeres setmanes, ens vam aturar literalment perquè no sabíem res de com funcionaria. Encara ens creiem que això els 15 dies anava en sèrio. Els més optimistes, els que érem una miqueta més previsors o digue-li com vulguis, veiem que 15 dies no serien, però d'aquí a l'agost segur que està solucionat. I els mesos van anar corrents i aquest xip va anar canviant perquè, òbviament, veiem que la situació doncs, no evolucionava, sinó que anava cada cop enrere. I llavors es va començar a plantejar què fer. Perquè a Gràcia la Festa Major és un símbol d'identitat enorme i passar un any sense Festa Major era com passar un any en blanc per moltíssima gent del veïnat de Gràcia. I llavors el que es va decidir és que ens adaptaríem en cada moment a la situació que hi hagués per fer el que ens deixéssim fer o poguéssim fer. Però que la Festa Major d'alguna manera, encara que fos testimonial o simbòlica, doncs hi seria. I així vam començar un període de fer i desfer a cop de Procicat.
I també vam fer, en el nostre cas, van ser 8 plans, dels quals hi havia un desplegable de situació més restrictiva, menys restrictiva i ja estem millors. I vam fer 8 plans que caducaven en una periodicitat d'un mes o 15 dies, vull dir que va ser una bogeria. Des del moment que vam decidir, que jo suposo que això seria l'abril, passat Sant Jordi, vam fer una reunió amb totes les comissions i vam decidir això, que tiràvem endavant, ens adaptàvem, però que la Festa Major del Vin la salvàvem d'alguna manera com poguéssim. I des de l'abril fins a l'agost vam fer això, 8 plans amb 3 opcions cada plan. Vull dir, va ser una feina ingent de molta gent, tant de les comissions com del districte, com des de Fundació, i bueno, ens vam posar a prova la nostra capacitat d'adaptació i de superació constant. Bé, doncs, gràcies a tots per aquesta primera volta. Ara, un cop ja ens heu explicat la festa com la vau fer, però sobretot volíem com s'havia plantejat la festa, bueno, si no ens heu explicat com la vau fer, doncs ens expliqueu com la vau fer, però també ens interessaria saber, un cop feta la festa i acabat aquest 2020, si bueno, valoreu que l'administració hagués pogut jugar un altre paper, si des de les entitats haguéssim pogut fer activitats molt diferents de les que es van acabar fent, bueno, com és aquesta valoració de la festa. M'ha agradat molt la conversa, perquè malgrat ser tots de la mateixa ciutat, al final són mons com molt diferents, no? I fins i tot, bueno, vosaltres que formeu part dels districtes també deu ser, a vegades parlar amb l'un o l'altre deu ser diferent. I m'ha sorprès també una cosa que no sabia, el tema de la cerca viva, que dius que vam poder fer el desembre, bueno, que no ho sabia. Llavors... Ah, val. No, però vam... Bueno, ara ens ho expliques. Nosaltres vam suspendre les festes per motius obvis, llavors ens va agafar confinament domiciliari estricte. I, com he dit abans, no teníem referents de festes virtuals ni res, llavors aquell cap de setmana vam dir, mira, cada any fem un concurs d'Instagram, de fotografies, doncs perquè la gent no s'oblida de nosaltres aquests 15 dies que estaven a casa, la gent que pengi fotos o faci activitats a casa i ho pengi amb el hashtag aquest. I normalment hi ha un guanyador i que es transformi aquest concurs en una cosa participativa de tothom i tothom tindrà premi també per fomentar la participació. I per sorpresa nostra, clar, també ens va enganxar en un moment que tots estàvem mentalment molt forts comparat amb ara. Que ara, no sé si unes festes 100% virtuals tindríem aquest seguiment, perquè estem tots una mica de desintoxicació virtual. I en aquell moment, clar, tothom tenia ganes de fer coses i d'estar connectat i d'estar actiu, i vam rebre un munt de fotografies de nens jugant amb els gegants de goma a casa. I crec que 2 dies abans de que comencés oficialment la festa, vam dir, i si ho aprofitem i fem un programa virtual? Però en un inici ho pensàvem com... Posem 2 o 3 actes que els nens puguin fer des de casa perquè tenen els ninos de goma i tal. I vam dir, posem la passejada dels Oriols, que poden fer amb els gegants que tinguin a casa, una mostra de bèsties... Llavors ens vam començar a animar i vam dir, si de moment que no hem fet res i la gent té ganes de festa perquè està penjant fotos, ja tenim una mica de seguiment, per què no fem tot el programa? Llavors vam intentar adaptar-lo com vam poder, vam trucar a les persones que s'encarregaven dels atracaments perquè es gravessin a casa, el nostre president va fer el pregó des del balcó de casa, i llavors, clar, ens havíem confinat amb el que ens havíem confinat, que era amb l'ordinador i poca cosa més. Llavors, ara, si ens passés, tindríem més recursos o podríem fer una festa virtual que tu pots gravar un vídeo d'una cosa i després la penses com farem aquest any. Però en aquell moment, com a molt, podies rescatar fotografies antigues i les festes en un format que va ser gràcies a la gent, perquè nosaltres sí que vam penjar 3 o 4 vídeos, però la majoria dels actes es van fer gràcies a que la gent, els nens es van dispersar de gegants, van fer cercaviles amb els ninos de goma, van penjar fotografies antigues, ens van enviar dibuixos... Va ser gràcies a la gent. I per sorpresa nostra va ser un èxit pel que nosaltres esperàvem, que era no poder celebrar les festes amb el que
des de casa, confinats. I sí que hi ha coses que ara faríem diferents perquè també hem après molt i hem vist en base a fer unes festes virtuals del no res, experiències que han fet altres llocs i coses com ara les xerrades, que estem molt acostumats a fer xerrades virtuals. En aquell moment teníem prevista una xerrada i la vam transformar en enviar-nos al teu moment de les festes, perquè no vam pensar en una xerrada virtual, connectar-nos tots per Zoom i gravar-la. En aquell moment per nosaltres era molta novetat. Llavors sí que veient altres experiències d'altres festes haguéssim canviat moltes coses, però clar, és que ens va sorprendre totalment i era un estat que no havíem tingut mai. Però tot i així ho vam salvar. Bé, em parlaves de cercavila. En el cercavila vam fer trampa, eh? Vam fer trampa perquè havíem demanat un espai estàtic d'actuació. Nosaltres al barri, a la plaça Vall d'Hebron, tenim una... Quan es va fer la plaça, va haver-hi, fa molts anys, va haver-hi uns veïns que van ser molt llestos i ens va fer una tarima natural que tenim permanentment sempre per actuacions, amb la qual cosa ara hem aconseguit posar un calaix amb potència elèctrica, amb la qual cosa cada vegada tenim més facilitat per fer festa. Però bé, llavors com que venia el grup de diables de Sant Antoni i li vam demanar que vingués amb la porca, vam posar el camió amb la porca molt lluny, llavors al costat estava l'ambulància, al costat estava la Guàrdia Urbana, i com vindran? Mira, vindran la porca des d'allà, vindran caminant. Bueno, vam aconseguir que vinguessin uns metros, fent foc. I els Guàrdies Urbanes estaven encantats, el d'ambulància també. El barri també, bueno, va ser una miqueta un truquillo que ens va deixar una miqueta tranquils. Jo el que volia explicar-vos és que tenim, no sé, de cara a aquest any 2021, tenim que ser molt durs amb la lluita que fem, perquè l'any passat, quan és veritat que ningú sabia que era la pandèmia, ningú sabia què estava passant, tothom anava molt perduts, però dins del que va ser la cronologia, el mes de maig, l'Institut de Cultura de Barcelona va treure un document per fer festes. Un document en el qual explicava, amb 72 o 73 pàgines, fil per randa què es podia fer. Un document supermàgic que emmarcava uns espais que són els espais que nosaltres vam utilitzar per fer els nostres projectes. I que a la vegada van ser els espais que es van produir, jo crec que a Gràcia i a la Mercè. I a la Mercè es van permetre que hi haguessin activitats de cultura popular, activitats de molt tipus, limitades dins d'aquest marge. Jo no sé què va passar després del moment de la Mercè, però va semblar que el Procicat ens agafés por a la cultura popular i de cop i volta tot va començar a ser negatiu. I l'últim acte que jo crec que vam poder fer important va ser la Diada de les Joves Populars aquí a la Fira Santa Llúcia. Sí, sí, bueno, no, jo us explico la meva. I de cop i volta, en el moment que el dia 4 de gener el Procicat treu la seva declaració, ens trobem que el número 16, 17, 18 i 9, que és el que està sortint ara, ens prohibeix taxativament la cultura popular. Jo crec que això és el que tenim que lluitar ara, perquè si no serem incapaços de poder fer, perquè la festa major, a banda de tindre la festa com a tal, té molt component de festa popular, té molt component de festa i a més, no, jo crec que com a ciutadans de Barcelona no ens podem permetre que els nostres veïns i veïnes no puguin gaudir al carrer, de l'espai, de la convivència, de trobar-se una altra vegada i de poder riure amb la gent que portem un any i mig de patiment, de mala història, de por. Tothom està... És veritat, tothom té por amb el que passa. Estem fent bondat. Som les bombolles més importants del món. O sigui, no som... És una locura. Llavors, a veure si aconseguim que d'alguna forma els hi podem donar un espai de lleure i de convivència, no? Bueno, jo com us he dit, torno a repetir, com abans vam poder fer la festa, perdoneu per repetir-ho tants cops, sembla que us estigui tirant la cara. Llavors, clar, jo no puc parlar una mica d'aquesta administració que podria fer millor en aquest cas, però sí que miro per al futur. Nosaltres a Sant Antoni som una comissió de festa major, som més de 80 entitats que participem i nosaltres com a organitzadors de festes, organitzem crec que són 3, 4 o 5 actes, és a dir, hi ha 80 entitats que participen i fan el seu acte, s'autofinancien i ens encarreguem una mica nosaltres de buscar infraestructures en el districte, de posar l'embalat. Nosaltres al fer-ho al gener posem un embalat on és
una mica la imatge de la Festa Major. I una de les coses que sí que estava pensant quan has preguntat això de què pot fer l'administració, no en passat sinó en clau de futur, clar, nosaltres la majoria de concerts que fem, o concerts o balls o qualsevol cosa que són interiors, ho fem a l'Empalat, que és un espai i que normalment hi havia unes 400-500 persones, clar, estem pensant que ara, amb el mateix preu que ens costa aquest Empalat, perquè el paguem des de l'Associació de Veïns i la Comissió de Festa Major, no hi cabran ni 100 persones. Llavors, com pots posar un concert, com pots posar una activitat que s'autofinanciï, la barra, potser, ja no dic amb l'entrada del preguntar, perquè no, intentem no fer-ho, però és una cosa que tenir en compte, és a dir, l'administració aquí ha d'estar atenta d'això. Nosaltres ja estem tenint converses cada pròxims anys, de quan posem l'embarat no podrem autofinançar les activitats que fem. Llavors, és una cosa que s'ha de tenir en compte, que l'administració ja ens estan dient que no tenen diners, és la primera cosa que ens han dit. Bueno, és una cosa que s'hauria de parlar, perquè quan parlàvem les festes majors, com aquí a Sant Antoni, i deies de gràcia, és vital pels veïns i és vital per fer xarxa entre entitats, és a dir, venen 80 entitats que participen, es coneixen entre tots, es coneixen entre ells, fan coses no només a l'època de festa, sinó fora de festa major, i creiem vital que puguem ser igual. Si hem de posar un embalat, ens costa 12.000 euros, o 8.000 euros ens costaria l'embalat, i caben 30 persones dintre, no és la idea de fer-ho. Llavors, bueno, són coses que cada pròxim any s'hauria de tenir en compte, de parlar-ho, sobretot l'administració ha d'estar a l'alçada d'això, que esperem que ho estigui, és la gran guerra. Us en recordeu quan tu sí en el posat? Us recordeu, però és un record remot, eh? Vull dir, ara no ho faríem, perquè si ens traiem la mascareta i tossim el colze, contaminem la màniga. És un record remot, és quan no duíem mascareta. Era els primers dies que sentíem parlar que Itàlia, el nord d'Itàlia estava confinada i que no sabia si arribaria aquí, que havíem de portar compte. Bé, us imagineu si això que fa un any o poc més d'un any amb nosaltres ja és un record remot, que és per un nen que ha passat tot un any sense veure festa al carrer? I el que és més greu? Què és per tota una família haver deixat de fer la pràctica de la cultura popular i haver deixat de fer la pràctica dintre del seu hàbitat natural o del seu ritme natural de participar en activitats de cultura popular i de participar en festes? Ens enfrontem a tres reptes, al marge de l'administració, que d'ell sol ja és tot un repte, després ho explicaré. Tres grans reptes, les festes majors i la cultura popular. Primer, la por. La por de ser criminalitzats simplement per fer festa. La por al contacte social, que fa un any que no el tenim, però ja s'ha convertit en un hàbit. Hem d'estar distants, no ens hem de trobar. Por de distància social. Por de que quan arribi la vacuna i el 60% estigui vacunat, aquesta por continuarà existint, aquest distanciament social. Tres, els nens han perdut el hàbit. La mobilització de molta cultura popular és perquè els nens volen participar, els gegants del Pi, no? La falera que desperten a les criatures, això fa que les famílies vinguin. Els actes on participen, hi ha gent que no es plantejaria mai a una festa perquè té uns altres hàbits. I últim, no el més petit, compte que tot això que està passant queda. Que l'administració aprofitarà aquesta desmobilització social que tenim perquè no ocupem l'espai com l'ocupàvem i amb la civilitat que ocupàvem, perquè la xarxa social, el moviment associatiu perdrà força i perdrà musculatura i per tant perdrà capacitat de pressió sobre l'administració, perquè és la manera d'un compromís econòmic que tenia amb els barris o amb les entitats, doncs ara dir que no hi ha diners perquè l'hem de dedicar a coses més importants. Són reptes que tenim al costat de que les comissions de festes, les coordinadores de veïns, d'entitats de veïns, les coordinadores de cultura popular, les federacions,
del que mamem és del contacte social, és del gruix de la nostra massa social, de la nostra massa crítica. L'estem perdent. Estem perdent perquè la gent està buscant alternatives. Vull dir, quan haurem de cridar a la gent perquè vingui a fer castells, vingui a assajar castells, doncs un 30 o 40% s'haurà perdut pel camí i uns altres hauran de començar de zero. Els nens no tindran ja memòria. El mateix passarà amb geganters, passarà amb bestiari, passarà amb esbars. Quan haguem de mobilitzar el barri per organitzar la festa major, molts veïns s'hauran buscat altres alternatives. Molts comerços l'hauran tancat. Barri gòtic, 200 comerços tancats. Barri gòtic, eh? Barri gòtic és un barri que vivim poca gent. Els del Pi, els de la catedral, els de la Plaça Nova, poca més. I el del turisme. Però és que les botigues, o sigui, les grans marques no són les que han tancat, sinó aquells comerços de proximitat. Aquells que sobrevivien, malgrat tot, sobrevivien a Ciutat Vella. Això està passant a cada un dels barris. Suport econòmic. No tindrem el suport econòmic de l'administració, ja t'estan dient, per això no hi ha diners. No tindrem el suport econòmic dels micromecenatges que representen les botigues, el barri, aquells de tota la vida. I compte, l'últim repte, l'últim risc que veig jo, no sé si estareu d'acord i si voleu després ho parlem. Tot el fet virtual i telemàtic ens està anant a la contra. Sé que ara ens serveix per pal·liar una absència, una presència al carrer, doncs no estem al carrer, estem a les xarxes. Però potser estem habituant a la gent que ens miri des de la pantalla i no ens miri des del contacte? Això és un perill. És un perill perquè estem perdent l'hàbit. Jo crec que és el moment de fer aquest punt d'inflexió i de dir, ei, hem de ser al carrer. Amb tota la seguretat que calgui, amb totes les mesures que convingui. La feina ben feta. Les associacions de festes les hem fetes. Abans parlava l'Andreu d'aquest document que va fer l'administració, per i qual. Adaptació d'aquest document a les festes de Sant Roc. 17 pàgines en 72 normes que ens autoaplicàvem nosaltres. Entre ells un doble tancat, un tancat per accedir i un tancat perquè no es veiés des de fora. Ja és fort, però bueno, ens ho va exigir el districte. Després de redactar això, revisar-lo uns quantes vegades, no va servir de res. Els tècnics tenen por. Els tècnics tenen por. Plantejar en aquest moment qualsevol cosa un tècnic, bueno, ja ho veig, què diuen? El Procicat ens ha anat a la contra. I és que no m'ho vull estendre més perquè és que no pararíem, no? Perquè trauria temes i temes i temes. Però tenim un repte molt gran. Compte, no serà fàcil. No serà fàcil. No obriran la porta i dir, ja podeu fer festes majors. No serà fàcil perquè no tindrem la massa crítica que tenim al darrere, no podrem treure els gegants com els treien, no tindrem gent organitzant les festes al darrere com hi ha, si s'havia de fer una rosada o jo què sé, una xocolata desfeta, ens faltarà gent, ens faltaran mans, ens faltarà esforç, els veïns els hi farà por de baixar, els hi farà por d'estar en contacte amb els altres. Nosaltres diran, mira, escolta, saps què? És estiu i me'n vaig a Lloret, que fa molt temps que no surto de Barcelona. Bé, deixo això obert. De fet, això ja no és un futur, sinó que és un present. Nosaltres ho estem vivint ja amb les comissions. Tothom està molt desconnectat del fet de tenir un any de parada i no veure que en aquest 2021 la cosa sigui molt millor. Provoca això que estaves explicant tu, molta gent de les comissions ja no et respon ni correus ni trucades i es van quedant més minvades. Nosaltres ens vam quedar al maig, o sigui, per retomar una mica el tema de l'administració pública, nosaltres al maig vam fer un document on adaptàvem la Festa Major o l'espai d'una pseudo Festa Major de Gràcia, el document aquest que parlàvem. I en essència era un guarnit simbòlic a les comissions que volguessin participar, això vol dir que un mínim de 20 metres de sostre guarnit. Dins d'aquests espais, que és on normalment hi ha l'activitat, només es podria fer activitat estrictament veïnal, tot perimetrat, desinfecció de mans i totes aquestes coses que ja estem tots acostumats. I després, a dues places, fer el doble tancat, entrar, bueno, per fer una enginyeria, per tant, perquè Gràcia és molt irregular, per on entres a la plaça del Sol, tancant des del torrent de l'Olla, vull dir, vam fer una feinada enorme
posar en valor que molta gent, per la gent jove, és més fàcil potser el fet de connectar-se a una reunió de Zoom o Jitsi, però gent més gran de les comissions, per arribar a prendre totes aquestes decisions, va fer un esforç molt, molt important per posar-se al dia i poder no perdre la vora d'on estàvem. Llavors vam fer tot aquest procés, vam adaptar la festa major, ens va costar molt intentar fer actes de cultura popular durant la festa major, contràriament al que semblaria, en el segle XXI, l'únic lloc on vam poder fer ballar germans o fer ballar l'àliga va ser dins de l'església, també com en el Pi, al carrer Re, ni perímetre, ni doble tancat, ni re, i només vam poder ballar doncs, a la missa de la festa major. I res, vam quedar-nos amb aquest projecte fins que va ser el pregó de la Barceloneta, que això és el juliol, i ens van trucar també i ens van dir que havia una... Bueno, la primera onada que esperàvem a la tardor, doncs que havia vingut el juliol i que havíem de tancar l'aixeta. Llavors, altra vegada, tornar-nos a reinventar, però amb la pressió que estàvem a 20 dies d'iniciar la festa major. Què vam fer? El que vam fer va ser apostar per la festa digital, perquè no teníem altre espai on estar que fer la festa a través dels dispositius mòbils, des de tauletes, etc. Llavors, totes les actuacions que teníem contractades les vam intentar buscar emplaçaments dins de Gràcia, dins de Tarra, dins de llocs així emblemàtics, o simplement des dels terrats amb vistes a la vila, i allà es van poder fer els concerts, les activitats infantils i un tastet del que representaria l'esperit de Festa Major, i vam fer una programació sencera de Festa Major. Però en el nostre cas va pesar molt la por de les administracions a no saber gestionar bé una Festa Major de Gràcia en pandèmia. És a dir, és una festa que per bé o per mal rep al voltant de 2,5 milions de visitants en una setmana, i això pesava molt. I llavors van ser encara més restrictius del que ja era en un inici, i a nosaltres és que no ens van deixar fer res. Simplement el vernit simbòlic, i això va ser una discussió que vam lluitar molt per tot el que dèiem al principi, tot el que representa el vernit. El vernit són hores i hores i hores de gent del barri, de manera altruista, per vernir gràcia. I això era com, per qui no ho passem, això ho hem de fer, i encara que sigui... La gent no va tenir temps per preparar un vernit espectacular, però encara que sigui una cosa testimonial, la posarem en el carrer per Festa Major, per dir que seguim aquí, i tota la resta d'activitats, menys el pregó que vam fer a porta tancada, que va ser una cosa molt trista, i la missa de Festa Major, la resta, poca cosa més va poder fer. Bé, doncs, ara el que comentaríem és com encarem aquest 2021. De fet, també avui, com abans apuntava l'Eloi, s'ha presentat aquest, la reivindicació de la cultura popular és necessària i bueno, potser si en voleu parlar, tot i que l'heu comentat alguns de vosaltres. Llavors, bueno, això, com encarem el 2021, tenim la de Sant Antoni, que s'ha posposat ja, la festa, el Pica, que és ara, però les altres, bueno, suposo que deuen estar treballant-se. Nosaltres, de cara al 2021, vam començar a reunir amb la tècnica del districte passada la Mercè, perquè volíem veure, sí que abans vam fer una mica de plantejament en funció del que s'havien fet altres festes, però volíem veure què passava amb la Mercè, com funcionaria, perquè en el fons era el màxim que havíem pogut fer tot l'any. Llavors ens vam reunir passada la Mercè, vam presentar una proposta de fer tots els actes de les festes en format igual, dos caps de setmana, com són les festes sempre, i en un format com la Mercè, amb un tancat, amb un escenari, un aforament limitat. De fet, vam fer uns plànols, vam decidir, ho farem tot a la mateixa plaça, perquè així l'aforament sempre és el mateix, vam calcular quantes cadires hi cabien, ho vam preparar tot. I llavors sí que la tècnica va dir, bueno, en aquell moment li va semblar bé, però tampoc es podia tancar res perquè nosaltres estàvem dient a l'octubre i les festes són al març, per tant era com, ui, d'aquí al març ja veurem com estaran, de fer la colla també ho deia, uf, d'aquí al març. Llavors vam anar fent reunions periòdiques i al gener crec que ens vam tornar a reunir i al febrer també, i llavors ja ens va dir, crec que a finals d'any ens va dir, s'hauria de concentrar en un cap de setmana,
perquè també pel districte li va millor per tema econòmic. Llavors vam fer el Tetris d'actes en un cap de setmana. I d'això va passar a... Bueno, vam plantejar quatre o sis actes, que eren el pregó al carrer, tot en aforament limitat i tancat, el pregó, un concert de gralles, una ballada a l'esbart, l'acte de bestieses, que era a dintre de l'església, per tant, no, aquest no hi havia problema, i una mostra de gegants, com es va fer per la Mercè, igual. Van dir que s'ho mirarien la taula de direcció, que crec que després els hi passa el Procicat, s'ho van mirar i ens van trucar i ens van dir que el pregó s'havia de fer en un espai interior, per tant, a l'església, que nosaltres tenim aquesta sort, no?, de tenir l'església, que potser amb altres entitats és més difícil. No es podia fer al carrer perquè era cultura popular, el ball de gralles, o sigui, el concert de gralles, si hagués estat un concert de violins o d'un arpa s'hagués pogut fer, però si era de gralles no, perquè les gralles són cultura popular. I llavors la ballada de l'esbart tampoc, bestieses sí, perquè ja es feia dins l'església, i com a molt ens deixaven fer una exposició de gegants a la plaça, que ens va semblar una mica estrany, però bueno, és el màxim que ens deixen fer al carrer és plantar els gegants, fer un circuit i que la gent vagi entrant com si vingués aquí a la casa dels entremesos a visitar els gegants. Llavors, clar, ens vam quedar una mica xocats perquè el motiu no era... No, estan prohibits els concerts, estan prohibits la dansa, està prohibit el teatre. El motiu és estar prohibit la cultura popular. I, en el fons, crec que s'entén de manera molt potser literal el que és cultura popular, que és cercaviles, aglomeracions, itineràncies... I, de fet, aquest any 2020 la cultura popular ha demostrat que es pot adaptar, perquè s'ha adaptat i a la Mercè s'ha pogut veure. Llavors, si altres sectors es poden adaptar a la pandèmia, per què no es dona... O directament ja es prohibeix la cultura popular i no es diu, bueno, es prohibeix la cultura popular com l'hem entès sempre, però adaptada es pot fer igual que tu pots fer una mostra de dansa contemporània al carrer, o pots fer una obra de teatre al carrer, en un espai perimetrat, amb la gent entrant, amb reserva d'entrada. Llavors, al final hem adaptat les festes perquè tenim el clave de tenir l'església i de poder celebrar els actes en interior. Sí que la setmana passada el Procicat va permetre a la cultura popular de manera estàtica, com nosaltres l'havíem plantejat en un inici, però, clar, a una setmana vista tampoc podem canviar les coses i fer-ho a l'exterior. Tampoc hem tantejat el districte, que potser tampoc et diria... no ho sabem. I ara per ara és el que hem pogut fer, que per nosaltres, comparat amb l'any passat, és un èxit, perquè l'any passat no vam poder fer res, però veient els motius perquè se't deneguen molts actes, penses, ostres, perquè una obra de teatre, perquè potser s'entén cultura es permet i és essencial i la cultura popular no, perquè l'entenem com era abans, però també ens sabem adaptar. Llavors, al final hem fet una cosa híbrida de coses virtuals, coses presencials, però no és el que en un inici volíem fer i que s'hagués pogut fer perquè el motiu de denegar-la és un altre. Bé, nosaltres, l'espòs i temors del Xavier ja les portem vivint des de l'any passat. O sigui, l'any passat nosaltres vam fer un pla de contingència per fer la festa nostra. Estem treballant la festa major d'aquest any fent el mateix pla de contingència i fent les mateixes propostes de festa. O sigui, hem agafat el que havíem fet l'any passat perquè considerem que és el correcte. Dins d'aquests actes no vam voler fer res virtual, perquè som una gent que creiem molt en el carrer i que creiem que el contacte, la realitat i el toca-toca i el vine-vine i el parla-parla és bàsic en l'higiene mental de la nostra societat. I no vam poder fer res
No volem dir que ho hagi fet o ho ha fet malament, senzillament. Nosaltres vam fer aquesta aposta i és l'aposta que hem seguit i que almenys la comissió de festes ha decidit fer funcionar. I és l'aposta que estem fent per aquest any. Si podem al mes de juny, si no al juliol, si no al setembre, si no a l'octubre. Però aquest any sí que us prometo que ens hem empenyat que la teixonera m'escalfa el comitè es fa la festa major. No sé com. Aleshores, dir-vos dues coses que jo crec. El Procicat jo no sé per qui està composat. Però crec que hi ha gent que no en té ni idea, hi ha gent que té por, hi ha gent que políticament decideix coses, perquè crec que és absurd, i ara us ho explicaré i en tindreu una mostra per un botó la setmana que ve. La setmana que ve, del dia 22 de març, el 28, hi ha la Volta Ciclista a Catalunya. La Volta Ciclista a Catalunya, que mourà un pilotó, no sé com es diu en català, de, doncs, no sé, 4.000 persones o 3.000 persones, entre tècnics, ciclistes, transportistes, moviment, hi ha 7 etapes, 7 inicis, 7 finals, i hi ha uns senyors que fan un cercavila amb bicicleta, i hi ha uns senyors que els van a veure, com passa? Jo la primera pregunta al Procicat és què passa, que tenim que agafar els gegants i les bèsties i córrer molt? I quan més corren, llavors ens deixaran que puguin la gent vindre'ns a veure? És a dir, no entenc per què es permet un tipus de cercavila esportiu a la qual no estic en contra, senzillament poso la realitat que existeix i no podem sortir bèsties, gegants o fins i tot el que estem programant per la Festa Major de Sant Antoni, que intentarem fer entre el 2 i el 7 i el 11 de juliol, el dia que puguem, tornar a fer la passada dels Tres Tombs de Sant Antoni de Barcelona. Perquè estem apostant, els cavalls estan patint molt, però poden tornar a sortir, i bueno, no sé si tenen que anar a palot, al trot, o amb la gent sandada, no sé, intentarem. Però crec que això és un tema que hem de ser molt valents i començar a apostar. I després dir-vos un detall que vam començar a fer l'any passat i que ho plantejaré a la trobada que fem amb les festes populars. Vosaltres sabeu que l'Ajuntament, a nosaltres l'any passat, ens va baixar la subvenció de Festa Major al 50%. No sé si vosaltres ho va passar, però ja ens la va baixar directament. I aquest any ens l'està mantenint. I a sobre ens va enviar per primera vegada una relació dels gastos que havien tingut de tot el material que ens posaven de taules, cadires, etc. Nosaltres, en contrapartida, vam començar a treballar, i és una cosa que us ofereixo a tots, que crec que hem de fer des de la cultura popular, hem començat a sumar les hores que li dediquem tota la gent que estem a les comissions. Des del primer moment, ens hem reunit 8 persones, que hem començat a decidir i hem estat 4 hores. Doncs 8 per 4, 32. I anirem sumant. I quan acabi tota la Festa Major, aquesta gent que voluntàriament ha dedicat unes hores molt grans, que voluntàriament hi ha posat molt esforç, que a sobre ha perdut bous i esquelles, que ha suportat borratxos a les barres dels bars per poder vendre una cervesa a 3 euros per poder pagar per aquesta, etcètera, els hi farem una factura a l'Ajuntament. No sé per què multiplicarem, si multiplicarem per un preu de monitor d'aquest de lliure, però no ho sé. I a veure que sàpiguen què aportem nosaltres, no nosaltres, nosaltres, les dones de Mas Falcó, les dones de Penitents, els aios del Casal i tota la gent que s'hi posa, que vosaltres sabeu que és molta gent. I ara vosaltres, però bueno, això ho farem. I jo crec que és una iniciativa que hem de prendre com a ciutat per, com a mínim, explicar-los el que fem. Bueno, jo, que consti que és una opinió personal, que no tenen responsabilitat la gent que està aquí organitzant això, jo crec que el Procicat, la gent que està allà no en té ni idea. Són gent que va trobar funcionaris que es van fer un lloc on no tindrien feina mai i els ha caigut en marron. Ara va haver de pensar i escriure la normativa que hem de complir tothom. És l'única aportació que faré sobre el tema del manifest, que te'l deixo tu, que sé que tens ganes, però una altra cosa no hi cap. Una cultura popular sospesa perquè sí, es vol dir que no en tens ni idea i tampoc t'impliques per buscar, per saber més. En referència al 2021, aquest cop sí que no hem pogut fer la Festa Major, malauradament. Tot i això vam voler fer un dia d'activitat, que va ser el 16 de gener, si no m'equivoco,
una mica representatiu que havia estat a la festa. Vam poder fer un concert, nosaltres vam fer un concert amb un tancament, òbviament, però no ens van obligar a fer el tancament de la visió, que dèieu vosaltres. Sí que vam ser molt pesats per la gent de la comissió, per intentar controlar la gent que estava fora i tot això, més que res perquè no volíem que després ens trobéssim. S'ha de dir que va venir l'alcaldessa a veure el concert, no sé si té alguna cosa a veure o no, però que va ser així. Vam fer un pregó també a l'exterior, també ens va deixar fer-lo. Per tant, bueno, vam fer aquest petit acte, una miqueta i un parell d'activitats més. I hem aplaçat la festa major el juliol amb la idea de poder fer el màxim d'actes possible al carrer. Com som una festa major que no centralitzem les activitats, com deia abans, hi ha 80 entitats que participen, cada entitat pot decidir si fer-la virtual, no virtual. Nosaltres des del grup motor de la comissió sí que no ens ho plantegem en cap moment. Intentarem canviar una miqueta o variar les activitats que fem nosaltres a la realitat que ens trobem en aquest moment, però no ens plantegem fer-la virtual, com a mínim nosaltres, cada entitat pot fer el que vulgui. I per part meva, deixo tu, que tens moltes ganes. Ganes o si tinc, no ho tinc. Bé, Sant Roc 2021, Sant Roc serà Sant Roc, vull dir, no tenim cap altra intenció de que no sigui les festes de Sant Roc de tota la vida. De fet, estem en el primer esborrany, o sigui, com si fos la festa de l'any passat, respectant a tots els artistes que els hem recol·locat, tot just ahir el plenari, no? El que passa que com són tan pocs, perquè vam perdent gent per les telemàtiques, cada vegada són menys. Vam aprovar a l'esborrany, el primer esborrany, sense cap mesura de seguretat ni res, o sigui, festes normals. No perdo l'esperança que arribem a la dotzena de projectes. Ni ens hem reunit amb l'Ajuntament, de moment, hem deixat que Sant Josep Oriol aneu fent la guerra, ni ens pensem reunir amb l'Ajuntament, almenys fins passat Setmana Santa o més enllà, perquè malgrat tot serà fer esforços i feina. L'any passat hem fet tanta feina, ens vam cansar tant, vull dir, vam treballar tant per una festa que al final va ser el que va ser, la vam poder fer, podem estar contents perquè també vam ser una excepció, però va costar molta feina. I després, clar, realment està la màtica i tot això, el que deies tu. Nosaltres ens plantegem que Sant Roc es fa quan toca, que és el 16 d'agost, i si es poden fer al voltant d'ells, doncs sí, si no es pot fer el 16 d'agost, igualment el farem, perquè en definitiva la festa de Sant Roc no deixa de ser una festa de vot de poble, i no fer-la el 16 d'agost complint el vot de poble, doncs no té sentit. Sort tenim que els del PI, l'Església en aquest cas, ens aixopluga i podem renovar el vot del poble. De tota manera, com a anècdota, l'any passat, ja en el desè esborrany, dèiem, farem la missa, la renovació del vot, l'ofrena, els boixos, el no sé què, el repic de campanes a l'Església del PI, Vall de l'Àliga, a la seu catedral de Barcelona, visita al Palau Episcopal, rebuda del bisbe, Valls del Seguici, col·locació del canó, autoritzada. L'Ajuntament de Barcelona ha d'autoritzar si jo faig una activitat dins de l'Església del Pi o en el Palau Episcopal o la catedral de Barcelona. No autoritza res de tot això. L'esperament va ser quan es va llançar la tronada des del campanar del Pi, cosa que no estava prevista. Ens van caure com a fedes des de l'enginyer municipal. Això no està previst. No sé, aquests del pista amb bombons els tiren coets des del campanar. On anem a parar? Tu deies abans la cultura popular, hem de ser tractats i tal i qual. El problema és l'adjectiu popular. El manifest, com deies tu, diu cultura popular és cultura. La diferència està no que es faci un concert del que sigui, la Traviata, al Liceu, o qualsevol artista vingui al Bisbal i pugui actuar al Palau Sant Jordi. La diferència està en que la nostra cultura popular vol dir cultura associativa. És a dir, que la fa la societat, sense afany de lucre. No hi ha al darrere uns interessos comercials, uns interessos empresarials. I amb això els és molt fàcil, perquè no són cap eina de pressió. Si tot el sector de sales de música, tot el sector de sales de teatre, el cinema, el món de la dansa, el circ, fan cultura de l'espectacle, però és cultura pagant-hi.
Vull dir, i al darrere hi ha uns interessos, perquè hi ha gent que viu d'això. Hi ha gent que viu d'això. I en tot el dret del món, eh? Evidentment, els cantants han de viure de la seva cançó, els que fan circ el mateix, els que fan teatre, els actors, la gent del cinema, les sales, tothom té dret a guanyar-se la vida. I com restauració, o les grans superfícies, o qualsevol altre negoci, doncs perfecte. Però per això els hem fet cas. Nosaltres no ens guanyem la vida. Nosaltres, com deia l'Andreu, potser sí que haurem de fer una factura de dir realment la despesa que representa l'esforç humà d'un esbar que assaja cada un cop a la setmana, que fa una actuació, que ningú dels que balla cobra per fer-ho, el mateix els geganters, el mateix els castellers, el mateix els diables, el mateix les corals, el mateix els bastoners, les comissions de festes que fan una xocolatada, que fan un ron cremat, que munten un escenari, que tan aviat et fan un guarniment com et pengen un llum, etc. Aquesta feinada és el que ells no els interessa. Vergonyós, no el departament, no la Direcció General de Cultura Popular, que mira, pobre Toni Herrera i Maria Àngels, em sap greu per ells, ja ho comentàvem l'altre dia. Però és que quants consellers de cultura hem tingut últimament? I quantes conselleres hem tingut que han canviat de perruqueria? La consellera actual no té ni puta idea de què és la cultura popular o el que representa la cultura associativa. No sap el que hi ha al darrere d'una festa major o d'un grup de diables o de qualsevol altra manifestació de cultura popular. I per tant, jo crec que hem d'enfrontar les festes d'aquest any com si haguessin de ser normals i adaptar-les a la realitat de la situació. És a dir, tots hem demostrat que tenim expertesa i coneixement de la feina que fem i això és que ens han d'escoltar nosaltres. Però sí que ens han d'escoltar nosaltres, perquè si nosaltres hem fet plans realistes, ells quedaran. Es va poder fer-ho de la Fira de Santa Llúcia, de l'home dels nassos i tot això, perquè estava a la Fira, i la Fira estava autoritzada, però no perquè fos cultura popular. La cultura popular no es fa des del 15 d'octubre, que es va dir no es poden fer festes, no es pot fer cultura popular. Després, sí, no es va poder fer, ja ni un servei ni res, fins a l'octubre o 18 d'octubre, és igual. Després de Reis va ser quan? Això estava en el punt 13 del Procicat, a l'octubre, el punt 13. I el gener va passar a ser el punt 18-19. Però ja el 18-19 ja no donava cap explicació més, digués, eh? No es poden fer, estan suspeses. Així, des de l'octubre fins ara. El Procicat de Roma, la Conselleria de Cultura fa una roda de premsa a la que fa dos dies que ens estem reunint la gent de Barcelona. I en que en algun lloc hi ha alguna filtració, que alguna cosa està passant. Algú que faci la lectura que cregui convenient. Doncs en el nostre cas, comencem el 21 també amb moltes incògnites. Per part nostra estem preparant la Festa Major, com tu també deies, perquè són les mateixes dates. Estem preparant la Festa Major com si fos una festa normal, paral·lelament també tenim les nostres desconfiances de que pugui ser així, òbviament. Però estem fent una fe, crec que ara la nostra tasca és trencar l'esperit de resignació dels nostres propis, val? Perquè tots ens estan dient, des de les comissions, una gran part, tothom diu, bueno, és que no es podrà fer res, amb el tal, no cal que ens reunim, no cal que ens seguim veient, no cal que parlem fins al juliol, perquè fins al juliol no sabrem què podrem fer. Llavors, creiem que hem de convèncer els nostres propis per defensar el que representem. No simplement posar quatre guarnits, no simplement moure uns gegants de cartó pedra, sinó és tot el que representa la gent que hi ha darrere, tota aquesta xarxa que es teixeix gràcies als actes de cultura popular. I en el nostre cas vam fer una valoració posterior de Festa Major i vam valorar positivament la Festa Digital, la nota discordant. De fet, un comentari era, òbviament que tornarem al carrer perquè és el nostre hàbitat i tots estem com bojos, o sigui, per nosaltres la Festa Major és un guarnit i una taula de punta a punta del carrer i tothom sopant i és, per això seguirem lluitant, però creiem que en paral·lel hauria d'haver-hi una realitat virtual que recolzi aquest fet.
perquè sí que és veritat doncs, que aquest any hem tingut comentaris molt positius de gent que viu fora de Gràcia, gent que viu fora de Catalunya, i bueno, s'ha emocionat escoltant el toc de Gràcies al matí de Festa Major, o s'ha emocionat veient entrar els gegants a la missa, perquè era una cosa que no veia des de que va marxar. Creiem que reproduir el model que vam fer l'any passat, de fer tota la festa digital, òbviament no ho valorem positivament, crec que es va fer en aquell moment perquè tampoc teníem una experiència i va, és el que se'ns va ocórrer per intentar saldar els contractes de totes les empreses que teníem ja més o menys emparaulades, però sí que hi ha moments especials, com la tarda del lliurament de premis, doncs, que són moments molt viscuts per la gent, que dones un recolzament al fet de tindre la part digital, no? Pues està fent un Facebook Live o un directe de YouTube. I no sé, crec que sí que és una època complicada la que ens toca, la que tenim per davant, però que l'hem d'afrontar, no sé, nosaltres parlant amb la gent de la vila, la gent gran, sempre ens diu, va haver una crisi molt forta en els anys 60, allà Gràcia se la va batejar com la crisi dels 600, que va ser quan va sortir la tele, quan va haver-hi els 600, abans dels anys 60 hi havia més de 50 trams guarnits a Gràcia, i en res, dels 60 als 70 van passar fins a 3 o 4 només, perquè els hàbits van canviar. Doncs crec que ara estem en una època de canvi també, i ens toca a nosaltres doncs, això, posar en valor la feina, no quedar-nos només amb el superficial de fem festa i prou per divertir-nos, sinó tot el que representa fer festa, i crec que és feina nostra reinventar-nos també i captar la gent d'avui dia, perquè sí que és cert que s'està desconnectant i això és el que hem d'evitar. Bé, doncs, haurem d'anar acabant perquè ja són les 9 i poc i per desgràcia els 10 hem de ser tots a casa. I el que, bueno, agrair-vos a tots quatre per haver-nos acompanyat, o tots cinc, per haver-nos acompanyat aquesta tarda com a convidats de les festes. Tenim un petit detall per tots vosaltres de part de l'associació. I bé, res més, donar-vos les gràcies, esperar l'any vinent, bueno, poder-nos anar retrobant evidentment a les vostres festes i que les podem celebrar, i que si l'any vinent tinguéssim aquesta mateixa conversa, que estiguéssim tots orgullosos del que hem pogut fer malgrat tot el que els impediments que segur que ens posaran. Doncs bé, gràcies i fins la propera.